Com vostè en aquest ple mateix va dir que jo era un falsificador i jo li vaig corregir dient presumpte i vostè va dir no, per mi és culpable i ara s'ha demostrat que estic completament net perquè no hi ha suficients arguments per processar ni per continuar les diligències, espero que vostè serà un cavaller i em demanarà en públic disculpes i perdó per netejar la meva dignitat professional. En cas contrari, jo tinc l'acte en què vostè va desestimar dir que era presumpte per dir que per vostè era culpable. En públic i en acte pública. Vostè mateix. Posar una denúncia. I per tant, vostè faci el que consideri oportú amb el seu dret com és lògic. I per tant, si vol posar una denúncia perquè vaig dir això, però jo estic convençut del que m'ha passat o m'ha deixat de passar i per vostè, per mi, és la persona que és i ha fet el que ha fet i ja està. I en tot cas ha tingut la sort que la justícia o no ha volgut entrar en el cas o en qualsevol dels casos no ha considerat que hi havia proves suficients i ja està.